Hola nois i noies, benvinguts un altre dia, una altra setmana a aquest, al nostre canal. Espero que estigueu força bé i espero que tingueu ganes d'una altra recepta, perquè avui celebrem el Dia dels Enamorats, o li diuen Sant Valentín. Sant Valentín, a mi m'agrada més dir-li Dia dels Enamorats. De totes maneres, jo sóc més de Sant Jordi, però bé, com hi ha gent que també ho celebra, nosaltres doncs ho celebrarem amb ells. I farem un cor de Sant Valentí de nata, així que no m'enrotllo més i comencem. Vámonos! I el que necessitarem són dues planxes de pasta de full, un ou per pintar, nata, sucre i per decorar utilitzarem sucre glaç i xocolata negra. I abans de començar amb la recepta d'avui, volia donar les gràcies a un canal de YouTube que es diu No és màgia, és cuina, que és un canal que us recomano moltíssim perquè té unes receptes molt xules i molt ben explicades. Així que moltíssimes gràcies per la menció, queda dit, i un cop dit això, comencem amb la recepta de veritat. I primer de tot desembolicarem la nostra pasta de full . Li passem el corró suaument, només per estirar-lo una miqueta i per no carregar-nos la pasta de full. Bé, agafem l'altra, l'apartem un momentet, l'enrotllem també, i ara el que farem serà pintar amb una miqueta d'aigua, perquè enganxarem una amb l'altra. És una recepta molt fàcil, i molt rapideta. Molt bé, un cop l'he pintat, enganxo l'altra llàmina a sobre d'aquesta, amb molt de compte. Bé, i ara el que farem serà dibuixar un cor. Abans de començar-lo a tallar, el dibuixaré per si ens equivoquem i hem de rectificar. A veure, més o menys. Una cosa així. Sí, doncs crec que ja el tenim. Bé, l'he dibuixat i ara el tallo. I traiem el sobrant. Mentre vaig tallant el cor, jo ja he posat a precalentar el forn a 180 graus. Així ja el tenim preparat per ficar el cor. Molt bé, ja el tenim. El pintarem amb l'ou que hem batut. El tindrem més o menys uns 15 minuts. I després de 15 minuts al forn, mireu com ens ha quedat. Se'ns ha inflat moltíssim. Ara el que farem serà deixar que refredi i mentre refreda prepararem la decoració. I el que farem serà posar una cassola al foc amb aigua perquè prepararem un bany Maria. Jo poso això i a dins hi fico la xocolata negra. I deixarem que es vagi calentant i es vagi desfent. Bé, això ja està desfet. I ara ho retirarem del foc
i deixarem que temperi una miqueta. I el que vull fer és dibuixar unes lletres per posar a sobre del pastís. Aleshores, el que estaré utilitzant és aquest pot, que no sé com li diuen, no sé si li diuen biberó, no ho sé. La veritat és que no ho sé. Però té una boqueta molt fineta per poder escriure. Si vosaltres teniu una mànega pastissera amb boquilles molt finetes, també les podeu utilitzar. Però jo, com no ho tinc, doncs utilitzaré aquest pot. Així que tirarem la xocolata dins, amb molt de compte. Que no se'ns vessi fora. I ho deixem aquí perquè refredi. I el que utilitzaré també és aquest paper, que si no m'equivoco li diuen paper d'acetat. És el que posen al redador dels pastissos. Sabeu els pastissos aquests freds? Porten un plàstic al redador i és això. Però també ens servirà per escriure a sobre. Aleshores, tallo un tros i ara que se'ns ha refredat ja una miqueta, doncs escriurem a sobre. Podria posar t'estimo, però bé, com no és el cas, posaré dolça terra. Bé, doncs al final ja he escrit dolça terra i com em sobrava un trosset al plàstic he dibuixat dos cors. I ara això ho posaré a la nevera. I si tinc sort i no ho trenco, doncs podrem treure-ho d'aquí i posar-ho sobre el pastís per donar-li el toc final. I abans de muntar la nata, partiré el cor en dos per poder-lo farcir amb un ganivet de serra, així que molt de compte que no se'ns enfonsi, anem a partir-lo. Mireu. Uau! Vale, doncs això ho reservem, muntem la nata i el farcirem. I ara el que farem serà muntar la nata. Per no pagar-vos el rotllo de com muntar la nata i fer una nata extra ferma, intentaré deixar-vos per aquí, a la i d'informació, l'enllaç a un vídeo de receptes bàsiques a la qual explico com muntar la nata extra ferma, amb sucre i quallada. Intentaré donar-li un toc una miqueta diferent, posant una miqueta de colorant. No ho he fet mai, no prometo res. Esperem que no se'ns talli. Vinga, comencem a muntar la nata. I abans de començar a muntar la nata, posaré el colorant, perquè no vull que quan la tingui ja mig muntada se'n baixi, se'n talli. No ho he fet mai. Així que és una mica un invent. A veure, jo crec que amb una miqueta ja estarà, ja ens quedarà de color rosa. Així que bé, ja ho tenim, tinc preparat el sucre a la quallada, anem a muntar la nostra nata. Fantàstic, ens ha muntat de color roseta. Sí, és quico, el color rosa és molt quico, però bé, és que el dia dels enamorats també és molt quico, així que li queda bé. I abans de farcir el nostre cor, jo ja l'he posat en una safata bonica i ara anirem a farcir-lo. Ja tinc aquí preparada la mànega pastissera i el que farem serà fer unes muntanyetes. Doncs ja ho tenim, ho reservem un momentet, anem a la tapa i la tapa l'espolvorejaré amb sucre glaç i amb l'ajut d'un colador perquè quedi més ben distribuït.
A veure. Molt bé, és un moment, ja ho tenim. Així, molt bé. Mireu que xulo. Ens ha quedat força xulo, De color rosa, tot quico, tot del dia dels enamorats. I ara simplement ens falta l'últim toc, que és posar-li la xocolata que havíem guardat a dins de la nevera. Bé, com se m'han trencat les lletres, que era una cosa que jo ja m'esperava, el que faré serà enganxar els cors. Amb molt de compte. Un cor per aquí i l'altre el posarem aquí. Així que ja tenim fet. Espero que el gaudiu força, que tingueu un molt bon dia dels enamorats i ens veiem la propera setmana. Molt bé, nois i noies, i fins aquí el vídeo d'avui. Espero que hagueu provat a fer-ho, que us hagi quedat força bo. Espero que m'ho comenteu aquí als comentaris. Ja sabeu que qualsevol comentari és benvingut. No em canso de dir-ho, Si us agrada, doneu-li el dit. Si no us agrada, també li podeu donar el dit. Aquí sota tinc la meva adreça d'Instagram, que podeu passar-vos a veure les meves tonteries, que de tant en tant em faig. I bé, i ho deixem aquí. Ens veiem la propera setmana amb una altra recepta. Ah, bé, i bon dia dels enamorats, perquè ho celebri, perquè ho celebri. Adeu!